vingut aquí amb la pluja i tot, amb companyes a l'escola, nosaltres som mestres i creiem que és molt important defensar el nostre model d'immersió lingüística i estem aquí per recolzar aquesta causa, que és molt important. Per defensar el model d'escola catalana, per defensar la immersió lingüística i per tal que, tal com diu l'ANC, l'escola no té por. Estem molt indignades i, vaja, estem aquí per defensar el model català perquè n'estem molt orgulloses i molt satisfetes com a docents. I com a alumnes. Exacte.